L'illa de Formentera hauria tocat sostre? És la pregunta que molts veïns de l'illa es fan i aquestes algunes de les respostes. Està molt plena de tot. I el problema és que hi ha molta gent. Ja no són barcos, cotxes, motos, és massa gent. I massa gent és amb tot el que comporta, no? Masses cases, masses cotxes, masses motos, masses barcos, massa brutícia. Hay muchos que traen vehículos de Ibiza a pasar el día a Formentera. Traen todo de Ibiza aquí. Tanto la nevera como la comida y todo. No nos deja más que basura. De la península igual, vienen con los coches cargados. Entonces la saturación es más, porque entre los coches que hay en la isla, más los que vienen cada día. Ara se'n podrà conèixer el nombre exacte de vehicles, ja que el Consell treballa en l'elaboració del futur pla de mobilitat sostenible. 16 aparells com aquests i una sèrie d'operaris s'encarreguen d'enregistrar quin tipus de vehicle i quan circulen per les principals vies de l'illa. Paral·lelament, al port de la Savina, cada dia arriben gairebé una setantena d'embarcacions. Aquí es realitza un aforament del nombre de visitants d'un dia. Amb les dades a la mà, es podran elaborar accions encaminades a protegir l'illa i a limitar-hi el nombre de vehicles. En un futur el que a nosaltres ens agradaria seria, per una part, poder limitar el nombre de vehicles que circulin per l'illa de Formentera. És una feina que portem uns 2 anys realitzant, però que encara no hem trobat una solució efectiva. Però també hi hauria altres opcions, com seria el tema de regular l'estacionament o altres opcions que ja serien gestió directa des del Consell de Formentera. S'espera que en poc més de mig any ja es puguin posar en marxa les primeres accions d'aquest pla de mobilitat sostenible.